Ei, molt bones a tots, benvinguts al tercer episodi de l'Europa Universalis. Si recordeu, en l'episodi anterior li vam declarar la guerra a l'estat Pontífex, és el Papa, o sigui el Vaticà tècnicament, que li vam conquerir, Avinyó, o com es digui, com sigui, que després, com que no podíem fer res, o sigui, no seria part del nostre territori encara que volguéssim, o costaria molt de diners i de tot, llavors doncs, li vaig decidir donar-li a França, allà on ens millorava una miqueta la nostra relació amb ella, però no ha pujat gaire. I en aquest episodi, doncs, intentaré no declarar la guerra a ningú, sinó intentaré buscar aliats. He vist això, bueno, no l'utilitzo gaire, però en aquest cas estaria bé utilitzar-lo en temporades de pau, que són les successions disputades, o sigui, que no tenen, o sigui, que el rei ha mort i no tenen ningú, o no tenen cap fill encara, i si mor, pues, revolució. Llavors el que intentarem serà aliar-nos amb Armènia, no. Bar, on està Bar? Bar està aquí. Bueno, estaria bé, veus? Podem reclamar el tro, llavors el que hem de fer és un casament, farem velocitat normal. Ui, l'estabilitat. Fantàstic, sí que ens deixa. Torna a ficar pausa, perquè hem de millorar l'estabilitat i ja no podem fer més. Guai. De conversió tampoc podem fer res, bla bla bla, vale. Bueno, pues de moment intentem aguantar. Crec que, veiem si la podem. No, ara me'n recordo. Fins al 58, bueno, encara falta temps. Bueno, pues, què més? Pues anem a reclamar el tro, no? Finlàndia. Mira, Escòcia també. Anem a fer un matrimoni real amb Escòcia. Fantàstic. I ara anem a veure si... Aviam... 16, 15, 14, 13, 12, 11... Va, vinga, ràpid. Aviam si podem reclamar el tro. Almenys el tro d'Escòcia, que està molt bé, és un lloc que interessa. Més prestigi amb ells. Més prestigi. Tinc un prestigi dolent. Com milloraria el prestigi? S'avecina el pago d'un préstamo. Ui. Paga totes les deudes. Sí. Ja està, aquí ningú deu res. Fantàstic. Tenim Navarra i Nàpols, vale, correcte. No tenim res per aquí, res per aquí. Res aquí. Caram, bueno, vaig a mirar aviam què puc fer. Bueno, ha passat uns quants anyets. He intentat estar, bueno, he aprofitat per fer unes, construir els edificis per aquí, aprofitar per canviar, acabar de canviar la... No, no, aquesta no, aquí. Per ficar aquí el que... canviar la cultura, i aquesta perquè no he pogut, però com que la siciliana és una cultura acceptada d'ago, no tinc cap problema, no afecta res. Ui, tenim... Invertim en tecnologia. Llestos. Mira, ara podem construir una armeria, perfecte. També he ficat per poder conquerir Bern, o Bern, o com es digui, perquè, o sigui, per tindre una concessió, o sigui, dir que aquest territori és meu. Que ara aquest territori... Què passa? Pressionar... Gana la reclamació de Castilla Vieja, obtiene un insulto diplomático, Casos Belli d'Aragón, obtiene un Castilla d'Aragón, menys 30. Pressionem. Fantàstic, o sigui, ara tenim, de Castella la Vella, tenim una concessió també, o sigui, que si ataquem, hem d'anar primer aquí, perquè aquesta, o sigui, serà per nosaltres. Hòstia, què és això?
Una revolució? Hi ha una revolució! Guai, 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 pues... Què fem? Ataquem a... Ataquem a Castella? Anem a Múrcia? Perquè Múrcia anirà bé. Allà on queda li sembla, si agafo Múrcia i Toledo. Múrcia, Toledo o agafo Bern? És que jo estic per agafar Bern, però és que seria una llàstima ara que tenen una revolució aquí per agafar-nos. Vale, va, anem a declarar-li la guerra a Castella. Ah, espera, abans de tot, a València, perquè així anirem més ràpids. On està això? Ah, està aquí. Agafarem 3 cavalleros latinos. Aquí, aquí, i no puc més, és veritat. Vale, ara que es facin en un moment i així podré conquerir Múrcia i Jaén en un moment. O Múrcia o... Crec que aniré a Bern, eh? Crec que aniré per Bern. O sigui, Múrcia i Bern. Bueno, pues que establir dos ara... No, mira, saps que... Ai, no les puc comprar. Mira, aniré a per Múrcia. Múrcia i Castilla la Vieja, aviam, que... Sí, molt bé. Vinga, va, diplomàcia... De... A un país que garantitza... Oig! Que m'havia equivocat, volia fer-li una advertència de si m'ataca, que li donaré per allà. El 7 de setembre, estem a 18 d'agost. 20, 21, culleres. 25... Encara estan amb... Vale, sí, però deixo aquí. Declarar la guerra... Vale. Bueno, li declarem la guerra. Toma Castilla la Vieja. Perfecte. Hòstia, però sense casos belli... Uf. Menys 3 d'estabilitat. O sigui, aquí... Liada, eh? Bueno, pues agafar Castilla la Vella. Esto... Ah, atenció, ara estic en guerra. Pues mira, jo enviaré aquí primer tu i després tu a Rússia. Perquè aquests estan, Castella està ocupat pels patriotes aquí del País Basc. Gràcies. El País Basc. Vale. I això, sisplau, que pugui... Bien. Vale, vale, guai. He pogut treure tot això. No tinc... Vale, tinc menys 64 d'intents de revolució, que això va molt bé. Vinga, donem-li canya. Vinga. Som-hi, som-hi, som-hi! Vale, sí, estan aquí en el port, però m'és igual, perquè com que no tinc vaixells, perquè me'ls han trencat abans... Vale, aquí començo amb Múrcia... Guai, guai... Però... No hi va ser una tonteria, bueno, m'és igual. Alto! Alto! No, això no era. Hi ha una cosa que no he mirat, i ho hauria d'haver fet, però no hi aquí. Ah! No puc fer els impostos de guerra! Merda. Bueno, tinc 40 d'això. Vale, estica... Vale, ui, catxin nena, Portugal i Borgonya. M'agrada això. Estic en Portugal, ara he de batallar amb ella per Castella la Vella. Vale, aquí ja està, hi ha una, Lianda, Liada... Va, sisplau, som majoria, no s'hi val. Aneu a pastar fa un rato. Va, heu de guanyar. Aviam, però com Castella, nena, que tens aquí els de Vizcaya que t'estan tocant els nassos, eh? Anda, no s'hi val. En sèrio? Bueno, mentre els agafin Múrcia i després els agafin aquí... Bueno, ja es veu que perdo. O sigui, perdo aquesta batalla, que és l'olla. Hòstia, és que Castilla... És que... Ets una mala herba, eh? O sigui, Castilla és una mala herba. Que és l'olla ja.
Bueno, almenys tinc Múrcia que la vaig controlant a poc a poc. Bé. Al igual estan conquerint Navarra. Què passa aquí? No. No sé, val, o sigui... Va bastant mal. Foix? Foix està lluitant contra... Aviam un moment, quins són els que estan... Però... Foix està atacant... Foix està atacant a Portugal, aviam. Portugal està en guerra amb... Oh, Portugal està en guerra amb França. Castella, vale. O sigui, Castella està només amb mi. Guai, això està bé, perquè puc aprofitar per tocar els nassos. Bueno, de moment a Múrcia que vagi fent. Jo el que m'interessa és anar a Castilla la Vieja. Però és que ara per anar haig de passar per aquí. Vale, crec que de moment no faré. No, d'allà, no. Ara van a per aquesta. Fas un noia, això ha sigut una mala idea. Què faig? Aviam, aquí els tinc més o menys, aquí no... O sigui, aviam, teniu aquí, és que aquests... O sigui, els rebels... O sigui, Castilla prefereix abans no perdre... Bueno, clar, és que és lògic. Caso amb l'olla... Què faig? És que aquests són 9, mira, vaig a atacar-los. O sigui, teniu les de perdre, perquè esteu en el meu territori, eh? Ara veuràs. Bé, prefereixo 5 de prestigi. Què, ara què, Castella, ara què? Ara veuràs el que són 24 soldats. 20 soldats. En sèrio? Aviam, la meva soldadesca què li passa? O sigui, manteniment baix. Tinc el manteniment dels soldats al màxim. És els dels vaixells, que com que no tinc cap més igual. Caso amb l'olla, en sèrio? Estic començant a cansar jo, eh? Aviam, pla d'emergència, no. Pla d'emergència aquí. Cavallers llatins. No puc fer més. Aviam com estabilit tot això. Bueno, mira, suposo que serà esperar fins a... que vagin conquerint i ja està, però... Caram, bueno, i si intento fer la pau? Aviam, fiquem pausa. Intento fer la pau. Li aconsegueixo la derrota? No. Què va? Ah, no, això no, això és... Jo li aconsegueixo la... això. Pago més? No vol. Vale, que... O sigui, aviam, jo li do... Jo aconseguiré la derrota. Aviam, suggerència. No. Sí, home, a l'igual. Què va? Això s'ho creu ell. Què t'ho creus tu? Bueno, és que clar, és que vaig perdent, és que no estic en dret en liar-la aquí. Vale, bueno, anem a parar i anem a... Mirarem com avançar això i intentaré arreglar les coses. Bé, aviam, he pogut mantindre la sua decisió aquí, però ara, o sigui, m'estic tornant a perdre. L'he pogut conquerir, bueno, assetjar Castella la Vella, que l'estan tornant a recuperar, però l'he pogut treure Múrcia i Jaén. No sé si anar continuant fent-li Còrdoba, però és que a la velocitat que vaig jo i a la velocitat que van ells, doncs no crec que vagi bé. Algo és algo, no? I si les vaig a la capital? Que és Toledo? No sé, estaria bé treure-li la capital, no? Estaria bé ficar-li la... El que vull intentar és... Tu, Portugal, no m'interessa que estiguis aquí donant voltes, així que et concedeixo la derrota. Aviam, suggereix una oferta. No, sí, no.
Tu que no has fet res, m'has estat tocant els nervis, eh? I aquests que són? Ah, ocupat per França, o sigui que, ha, vas perdent, eh? Vale, tornem, tornem. Aquí estan els de Castella i Foix. Jo estic, el meu país està totalment desprotegit, cosa que no m'agrada. Vale, guai, guai, o sigui... Good. Ah, aquests eren meus, els tres del Pirineu. Pff, em vaig a perdre, o sigui, fatal, si us plau. Castella, o sigui, anem a intentar sortir d'aquesta guerra perquè és que veig que vaig a perdre. Aviam, no vull Múrcia, vull Castella la Vella, només. Aviam. Galícia fora, vale, ara està en 0. Llavors jo vull... Si li demano Múrcia, em dona 21. Si li demano Castella, em demana 11. Però igualment no vol. És que és tossuda, eh? Ets una mala... d'allò. Però aviam... Oh. Aviam, és que... No accepten ningú tipus de demanda. O sigui... I si aconsegueixo la derrota? És que ni això, o sigui... Ni això em vol concedir, és que tela, eh? Aquests? Ah, són els de Navarra. Però tela. I aquests què fan aquí? Ah, són... Ull, aquests han fet això. Bueno, és que aquí havien agafat Navarra, i però jo l'he tret i mentre ells marxaven doncs ho he pogut aconseguir, però... Hòstia, és que aquests batallats... Que ara perdré. És que... Oh! Quina ràbia que fa això. Però anda ja, vull això jo. Mira que són... porros. Vale, això més o menys vaig bé. Però... Foc bé. És un bloia. És que si li pogués agafar Burgos... Burgos ja m'ha... Burgos... Amb Burgos... És que vaig un 1% per sobre d'ells. És un bloia. Aviam, què puc fer? No tinc ni la més remota idea. Si li agafo... És que si les agafo Andalusia, potser encara podria alguna cosa. Bueno, finalment he pogut... Però se m'havia oblidat de ficar la gravació, però havia agafat Múrcia, Jaén, i després havia agafat Córdoba, Badajoz i Toledo, i jo havia perdut Aragó, Pirineu, Girona i Barcelona, i mentre ells estaven per aquí intentant agafar i estaven conquerint una miqueta França, que recordeu que estaven atacant, jo ara estic perdent diners, així que fico pausa. Llavors doncs, jo m'he dedicat a tornar a reconquistar tota la part aquesta d'aquí, i com que tenia un 10% ja més que... un 10% més de conquesta, llavors li he pogut, demanar la pau, però no m'he pogut quedar Múrcia ni Jaén, que eren les que també m'interessaven per poder tindre per aquí, així que m'he conformat amb Castella la Vella, que era el mínim que podia agafar. Així que, algo és algo, ja l'estic convertint en un centre perquè em puguin donar, perquè pugui guanyar diners, perquè ara estic perdent diners. I si puc guanyar... Oh, sí, sisplau. No el puc tornar, o sigui, agafat ara m'ha fet un préstec automàtic, no el puc tornar, però almenys ara ja puc guanyar diners. M'he quedat amb un amb soldadets aquests que he tingut que fer nous. Aquests, vale. Ara els deixaré aquí, que es vagin... que vagin fent la seva feina de vigilància. Els col·locaré aquí, amb vigilància. Supressió autònoma de rebels. Això és... que ells, quan surtin rebels per aquí, pues, ells aniran a defensar. Bueno, Madrid deu estar preparant els canons per matar-me. Aquests van fent la seva, per aquí. Navarra... Encara no hi puc demanar l'ex... Ai, ja puc! Ja puc! Vale, hem de millorar la relació. Vale, hem de millorar la relació a 190, va. Així per finalitzar el vídeo, perquè sigui una cosa bona.
I ara podria enviar-los, aviam, aquí, econòmiques o accés d'accés. No, és nostre, no? Ja sí. Enviar-los un obsequi. Quan torna el diplomàtic? El 18 de novembre. Ah, guai, ja. Ho veig? Tu fora, o sigui, no, estic gastant un... Bé, t'entendo. Vale, ara ja tinc l'acció normalet. Ara, a part la barra aquí, vale. Tinc 660, llavors si li envio un obsequi que són diners... Guai. No és puc donar més diners, bueno, és un 25, o sigui que... Ah, 189! Ja està, ja està. Exigir en acció. Txan, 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 ja està, o sigui, ja 3 de febrer ja podrem. Va, una acció per acabar. Bueno, però almenys podré ficar que comenci l'acció. Sí! Fantàstic. Vale, ja tenim... No, el meu país no, ja estem anaccionant Navarra. Un abans al 0,0%, guai, que s'estima que, que acabarà el mai. Ah, guai, mira, ja acaba, ja acaba. Del 1461, o sigui, res, 2 mesos. Guai, en 2 mesos ja Navarra ja formarà part del meu país. I és que... Rosselló, anem a canviar això. Què és això? Una aliança amb bar. Vale. Aviam, Rosselló. Guai. Girona, Aragó, València, Alacant... Castella la Vella, és que ho canviaré. Aviam, Castella... Integració... Bien, ja està. Ja està? O sigui, ja està. Alto, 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 què està passant aquí? Hola, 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 hola. Els patriarcats... Hola, mare meva, mare meva, mare meva. Cagada pastoret. Ocupats per els patriotes bascos. Fantàstic. És algo... Castilla la... Ah! Vale, bueno, serà hora de... Castella... Castella la... La Vella. Vella? Sí, sí, no, Vella. Castella la Vella, sí. Castella la Vella. Què no és, què faig amb això? No tinc soldats! Mare meva, ocupats pels patriotes bascos. Hòstia, caso amb l'olla, ara què faig amb ells, eh? Navarra aconsegueix autonomia local fins al 4 de febrer amb els següents efectes. Hòstia, és que... És que si admeto demandes... Mira, anem a fer-ho. Admetre demandes, vale. Llàstima que ara ja no em doni res! Però algo és algo, almenys ja no hi ha perill d'aquest d'això. I com que... Si, això ho vaig llegir fa poc, si tens soldats a la província aquesta, o la comunitat, no hi ha menys risc de revoltes. O sigui que com que Navarra ara és el lloc on hi haurà revoltes gairebé sempre, si ho col·loco aquí, almenys ja serà menys. Algo és algo, no? I bueno, pues, fins aquí el tercer episodi, ha sigut una miqueta estressant. Veiem, això és bueno, això és quasi, ja és del nostre patrimoni, fantàstic. Guai. I la cultura castellana està en el mateix grup de la cultura íbera que la cultura principal d'Aragó, que és la catalana. Vale, bueno. Pues fins aquí el tercer episodi i doneu-li, si us agrada el vídeo, doneu-li un like o un m'agrada
Si voleu comentar alguna cosa, sou lliures de comentar, jo ho accepto, accepto totes les crítiques. Si és del Soia està, o sigui, del Soia no us podeu queixar. Bueno, sí, gràcies a la zona.cat per col·locar-me en la seva pàgina web dels, dels youtubers, bueno, els, els més destacats de la setmana. I bueno, ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!